Es un salvavidas, tío. Es un bote salvavidas para peña que estaba en el pozo realmente y que no tenía forma de salir de ese pozo más que la música. Ets un inepte no apte adaptant el contracte amb el tracte i el pacte amb aquell que et contracta i et firma l'acte i accepta ipso facto l'efecte de falta d'efecte en directe pel tracte. Bueno, durant el franquisme, com a qualsevol dictadura, no és que es visqués bé o malament, sinó que no es podia viure. Vam estar 3 anys de relació fins que ho vam deixar, o millor dit, em va deixar ella a mi perquè volia ser normal. No, no vaig escoltar mai parlar d'homosexualitat. El que sí es parlava era de les persones... Aquest és maricón. Perquè la meva àvia era devota de Sant Sebastià i pues, suposo que és a través d'ella que jo ho sento tant. Jo me'n recordo d'anar abans de les 6 del matí, jo i la meva àvia, i ja estar assegudes. En els primers bancs de l'església, i jo, des de ben petita, que ja... i és parlar del Pelegrí i emocionar-me. We gotta cut the show. Sorry, bro. Si iniciara un proyecto y esa persona me hiciera renunciar a mi estética, pues no aceptaría el proyecto. Los círculos que yo me muevo, pues muy tradicionales, a veces de las finanzas, pues bueno, hay que, a veces, hace años, ¿no? Pues te miraban en plan, bueno, a ver este que me va a explicar. Mama, just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. Al empezar el tratamiento era consciente de que se le cambia la voz, pero no hasta qué grado. Y una barbaridad, cambió una barbaridad.